Y a continuación daremos paso a la siguiente ponencia, Mallorca candidata al Observatorio Mundial del Turismo Sostenible, a cargo de Andreu Serra, conseller executiu de Turisme i Esports del Consell de Mallorca. Muchísimas gracias, Miquel. Moltíssimes gràcies a la cadena SER per aquesta oportunitat de poder explicar una feina de moltes setmanes, una feina de molt de mesos, per part de molta gent, no? Per part d'un espai de cogovernança que ens permet posicionar-nos com a líders dintre d'aquest espai, no?, d'observatoris. Jo m'agradaria, el primer de tot, plantejar una miqueta com he fet aquesta ponència, no? Però al final, quan se prepara, no?, i planteja quines són les tasques o com s'ha de plantejar aquesta ponència, doncs me l'he feta de la mateixa manera que la vaig fer doncs, quan vaig aterrar en el Departament de Turisme i Esports i a la Fundació Mallorca Turisme. Jo crec que quan una terra en aquesta responsabilitat, que sempre agrairé a la presidenta l'oportunitat d'estar aquí i de poder fer una feina per la meva illa, doncs un se planteja molt de dubtes, no?, i moltes preguntes. Algunes preguntes varen trobar resposta i unes altres preguntes no tenien resposta. Hi havia preguntes que jo crec que pràcticament ni mos havíem plantejat. Per tant, l'observatori i aquesta feina parteix d'aquest inici, no? Fer-nos preguntes i respostes. Jo que tinc un passat també de psicopedagog i de docent, per arribar a l'aprenentatge sempre ens fem preguntes, no?, que ens fan descol·locar-nos i que ens plantegen qüestions que volem aterrar. Per exemple, hi ha preguntes que sí tenen resposta, com per exemple, quants de turistes arriben a Mallorca o de quins països arriben. Aquestes preguntes tenen resposta i les podem trobar. Pues, tenim turistes alemanys, britànics, nacional, nòrdics, benelux, francès, italià, i tenim fins i tot un volum a on veiem quina és la previsió de cada un dels turistes. També tenim preguntes que tenen resposta sobre on pernocten, on s'allotgen, quin tipus d'allotjament utilitzen. Aquestes preguntes en aquests moments també tenen resposta. I també tenim preguntes sobre quins són els nostres principals mercats emissors, que tots sabem que fonamentalment són el mercat alemany, el mercat britànic, el mercat nacional, el mercat nòrdic, Suècia, en aquest cas, el mercat italià o el mercat francès. També ens poden demanar coses, qüestions, que sí que se plantegen com respostes, com quin és el VAP del turisme en el municipi o quin tant per cent representa el sector dins l'illa. Com per exemple aquesta gràfica que tenim del CUDIA. Però tenim preguntes sense resposta. Ara vaig aprofitar i me vaig a llevar la mascareta perquè m'he adonat que estic tot sol i per tant me va fantàstic poder vocalitzar i poder veure tota la meva expressió. Hi ha preguntes que no tenen resposta en aquests moments. Pues, què és el que més visiten els nostres turistes? O en què gasten els seus diners i a on? O quins són els patrons de despesa que segueixen? O com valoren el nostre patrimoni natural i cultural? O com valoren la nostra gastronomia? O com valoren les nostres instal·lacions? I fins i tot ens hem plantejat preguntes que jo crec que no ens havíem ni plantejat. Per què ens elegeixen? Per què repeteixen? Què pensen de la nostra hospitalitat? Quin desig de visita generam en aquesta fase de planificació que és quan el turista se planteja anar de vacances? En quin moment? Què és el que més els agrada? Què comparteixen a les xarxes socials els nostres turistes? Què es necessita per lligar sostenibilitat i turisme? Com són les nostres energies, en quin punt ens trobam dins la cursa de les energies netes, tenim qualitat de vida, realment som una illa en qualitat de vida, què en pensen els residents realment del turisme, quina és la percepció dels residents del turisme, com es viu a l'illa i quins serveis tenim gràcies al turisme. Per totes aquestes preguntes,
volem plantejar estratègies de turisme sostenible a partir de preguntes i respostes. Moltes vegades ens plantegem què és primer, sou o sa gallina? Si hem de tenir respostes, hem de tenir dades o mos hem de plantejar preguntes. Al llarg d'aquesta exposició ho explicarem. Nosaltres considerem que ens hem de plantejar preguntes i a partir d'aquí anar a ses dades, però ho anirem explicant. Tota aquesta feina no parteix d'un final, sinó parteix fonamentalment d'uns principis i d'uns espais que s'han alineat perquè Mallorca sigui candidata en aquest Observatori Mundial del Turisme Sostenible. Aquesta, que teniu a la transparència, en el slide, és el nostre logotip. I dintre del nostre logotip han posat una amalgama de paraules. Aquestes paraules són les que són claus per al nostre relat, de bon partim i bon continuam. Per una banda, tenim els acords de raça, que és el nostre pacte de governabilitat en el Consell de Mallorca. Per altra banda, tenim el nostre pla estratègic, que vàrem desenvolupar per part de tota la cadena de valor turística, que és Next Mallorca. Per altra banda, tenim l'OMT, l'Organització Mundial del Turisme, d'on tenim una presència molt important, els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, i ser una destinació turística intel·ligent com un dels objectius nostres. En els acords de raça teníem un mandat per part d'aquest govern del Consell de Mallorca, que era impulsar un pacte pel turisme sostenible en criteris socials de contenció i d'equilibri territorial i paisatgístic, amb la implicació de totes les administracions i dels agents socials i econòmics vinculats al turisme de l'illa, per cercar un consens social. I, a més, treballàvem per continuar allargant la temporada, per treballar nous segments turístics i potenciar la Fundació Mallorca Turisme i la col·laboració amb els ajuntaments en una estratègia conjunta per a aquesta illa. Fruit d'aquest mandat, desenvoluparen el nostre pla estratègic que podran seguir, podran veure a la web www.nextmallorca.com, on tenim tota una sèrie de fites que concreten precisament aquesta candidatura de l'Observatori. En aquest pla estratègic tenim quatre eixos, fonamentalment, i tenim quatre línies. D'aquests quatre eixos volen destacar una línia, que és governança i intel·ligència turística, i el nostre eix de sostenibilitat. Dintre dels quatre eixos hi havia consolidació, innovació, sostenibilitat i smart destination. En aquest cas, destacam aquest eix de sostenibilitat. Tenim una línia estratègica de feina que té a veure amb la governança i la intel·ligència turística. Per nosaltres és clau, dintre d'aquest observatori, tota la part de governança i coalligar la sinergia de la nostra illa per junts poder desenvolupar un projecte de millora cap al nostre destí. I aquesta és la principal feina dintre de moltes altres funcions que tindrà l'Observatori. I després, pel que fa en aquesta col·laboració público-privada, clau dintre de la nostra feina, també incidir en l'espai de sostenibilitat. L'eix número 3 del nostre pla estratègic xerra com un dels eixos centrals vertebradors cap a la sostenibilitat. I, a més, en aquest context, la sostenibilitat ha passat de ser una acció concreta a un criteri de selecció de destinacions. No és un adjectiu, és precisament el subjecte fonamental de les destinacions. És l'espai de tria de molts de turistes que trien destinacions que realment facin una aposta per la sostenibilitat de d'altres que no la facin. Per tant, estem a un espai competitiu i necessitem fer una passa endavant. Així, dintre de l'objectiu 3, de 6-3, tenim uns objectius estratègics marcats d'incidir en la importància de manteniment i conservació de la qualitat de vida a la destinació i de millorar la percepció de la destinació mitjançant la implicació i la involucració dels diferents agents turístics, inclosos els mateixos usuaris, i d'introduir mesures a la protecció de la destinació en els seus recursos i en el seu territori. El nostre pla estratègic, els acords de raça, i venim de manera forta i decidida a la nostra presència dintre de l'Organització Mundial del Turisme, un altre aspecte clau per haver presentat la nostra candidatura. Aquesta presència parteix, per una banda,
de ser membre afiliat des de setembre del 2020 a l'Organització Mundial del Turisme, per altra banda, de ser des del desembre d'aquest any primera destinació europea certificada en un TOCQuest, que és una certificació molt exigent que plantegen a les diferents destinacions sobre lideratge, qualitat i sobre governança dintre de la destinació, amb uns estàndards molt estrictes que durant molt de mesos varen presentar i ja és un fet, i que a més podran presentar públicament amb l'Organització Mundial del Turisme en breu, i per suposat, arribam i aterram a la nostra candidatura a l'Observatori. Però tampoc volem deixar de banda un altre aspecte que creiem que és importantíssim, que són els ODS com a concepte. L'Organització Mundial del Turisme ha fet una dictació dels objectius de desenvolupament sostenible i a partir d'aquí ha desenvolupat quina ha de ser la seva adaptació en el món del turisme. I per tant, refereix directament a diferents objectius que plantegen que la destinació turística pugui adaptar-se a aquests objectius. Tots tenen una referència, però hi ha uns quants que tenen a veure amb capital humà, amb vida submarina, amb residus, amb sostenibilitat, que ens afecten directament, que són claus pel desenvolupament del nostre observatori. I, en darrer terme, fruit d'aquesta arribada de per què hem arribat a l'Observatori Mundial de Turisme Sostenible, té a veure amb la nostra adhesió com a destino turístico inteligente a una xarxa de 130 destinacions que estan cooperant de manera directa sobre com plantejar les destinacions turístiques intel·ligents. Tot aquesta bateria de situacions i de plantejaments ens va fer arribar a que necessitàvem a Mallorca un observatori de turisme sostenible. I per què? Perquè Mallorca és una destinació líder i amb l'objectiu de seguir sent referent, perquè necessitem preservar Mallorca amb el coneixement detallat de l'activitat que pot servir com a palanca per a regenerar el medi ambient, l'economia i el benestar dels seus residents. I perquè l'Observatori recollirà i analitzarà totes les dades que es generen a la destinació, sobre la destinació i cap a la destinació. Per tant, les funcions de l'Observatori tindran a veure amb monitoritzar sobre dades leals l'impacte econòmic, social i mediambiental del turisme, generar noves fonts d'informació i anàlisi, generar sinergies i un aprenentatge cooperatiu per al disseny de polítiques i estratègies basades en criteris irrenunciables de desenvolupament sostenible, com hem plantejat fins ara. A partir d'aquí, ens han marcat tota una sèrie d'objectius que tenen a veure en sostenibilitat, en generar sinergies, en monitorització, com he explicat abans, en gestió intel·ligent de la destinació, en comunicació i en educació i, sobretot, en lideratge. Per desenvolupar l'Observatori Mundial del Turisme Sostenible, ens han marcat dues línies paral·leles de feina. Per una banda, ens plantejàrem que havíem de presentar la candidatura a la xarxa d'observatoris mundials del turisme sostenible, però a la vegada havíem de crear l'observatori. Altres destinacions, el que han fet, ha estat primer tenir l'observatori i després incorporar-lo a la xarxa. Observatoris turístics que després s'han adaptat a l'objectiu de desenvolupament sostenible fent-los observatoris turístics sostenibles. En el nostre cas, nosaltres volíem començar des de l'inici i paral·lelament que presentàvem la candidatura, estructuràvem el que seria el nostre observatori. De tal forma que ja la base, l'estructura, els fonaments de l'observatori tanquessin els components dels indicadors de desenvolupament sostenible i, per tant, ens ajudassin a fer una feina col·laborativa en aquest aspecte. Quin ha estat de les principals característiques que en un informe preliminar que ja la setmana passada ens va passar a l'Organització Mundial del Turisme ha plantejat sobre la nostra destinació o sobre la nostra candidatura, que serà la primera part d'aquesta doble explicació. Sobretot el treball conjunt i la capacitat de governança. El que han admirat és que tota la cadena de valor turística, tots els segments socials i econòmics de la nostra illa han apostat per l'observatori i, a més, ho han fet de manera ferma. Han enviat la seva carta d'adhesió i, a més, també han plantejat estructura i feina activa.
i és una de les principals característiques, a diferència de qualsevol altre observatori, de qualsevol altre observatori del món, és la nostra primera tret diferencial, aquesta capacitat de governança. Què han fet en la candidatura? Primer, hem elaborat tota la documentació necessària, després hem arribat a acords de col·laboració amb totes les entitats, hem fet un diagnòstic participat per identificar la situació actual de Mallorca com a destinació turística, s'han realitzat 36 campanyes de sensibilització i col·laboració amb entitats prioritàries i necessàries per a la consecució del seu objectiu, hem realitzat més de 120 tallers de sensibilització a les escoles, també hem elaborat un còmic, que és aquest, on hem pogut donar una feina didàctica per poder explicar com ha de ser la nostra illa als 2030, un còmic que a més ha tingut moltíssima acceptació a l'àmbit educatiu, i després també hem creat un comitè d'experts dintre de la candidatura, format per Maria José Aguiló, Antoni Riera, Xavi Pascuet, Tolo Dellà, Pedro Omar, Roberto Llamas, Maria Jaén i Sara Fernández, que ha estat el primer comitè assessor per a la candidatura, que s'anirà complementant després amb un comitè d'experts per desenvolupar tot el que serà l'observatori. Tota aquesta feina se podria plantejar amb un puzzle de fotografies, nosaltres ho hem resumit aquí, falten moltes perquè molts hi cabien, però perquè tinguem una idea de quin ha estat tot el procés, que no és un procés que comença ara amb una proposta de candidatura, sinó que és un procés que hem anat elaborant al llarg dels temps per part de tota la cadena de valor turística i els agents socials. A partir d'aquí, l'Observatori neix amb l'intenció de ser un fòrum d'interrelació amb tots els agents del sector turístic, a més, un conjunt de respostes per satisfer els nostres visitants i els nostres residents, i també creiem que els governs i administracions públiques tenen impulsors tenen l'oportunitat de reinventar el seu paper en la cadena de valor, oferint infraestructures de dades i capacitat analítica al sector turístic, que realment és una de les principals demandes des del principi que nosaltres hem detectat des del principi d'aquesta legislatura. Per tant, què fem? Pues, què constituïm? Constituïm un data driven dirigit en funció de les dades, on aquestes no tan sols contribueixen a una prestació de serveis més eficient, sinó també la formulació i monitorització de l'estratègia de les accions. A més, resultat fonamental que l'Observatori Turístic de Mallorca comptarà amb un sistema d'intel·ligència turística que té com a finalitat integrar els diferents components que formen part de l'actual ecosistema d'informació turística. El que pretenem és recollir totes les dades de tots els sectors, dades que són independents, juntar-les, generar un espai d'intel·ligència i de gestió de dades i d'intel·ligència a la vegada que la gestió de les dades per poder plantejar tres feines fonamentals per nosaltres. Que aquí resumim que hi ha una arquitectura tecnològica que serà l'arquitectura pròpia de l'Observatori, però jo m'agradaria resumir en tres aspectes fonamentals. Un anàlisi descriptiu. El que volem és que l'Observatori descrigui quina és la realitat de sostenibilitat i turisme de la illa. Descrigui, faci una descripció, el posi a l'abast de tothom. Volem que faci, i aquí ve la part diferenciadora de qualsevol observatori del món, volem que faci una anàlisi prescriptiu. És a dir, volem que ens avanci opcions de decisió per una millora de la nostra destinació. I després volem que també faci una anàlisi que sigui predictiu, que aquí és on entra la intel·ligència turística, la capacitat d'avançament i de predicció de quin serà el nostre futur al cap dels anys en la nostra destinació, amb els nostres indicadors i amb el nostre pla de feina. Descripció, predicció, fonamentalment, i prescripció. Aquestes tres bases són claus del que serà el nostre observatori. Però per tenir un observatori hem de calcular indicadors,
És a dir, per ser capaços de fer tota aquesta feina, han de ser capaços també de mesurar i com utilitzarem els indicadors i quins indicadors utilitzarem. Per una banda, utilitzarem 12 famílies d'indicadors que són els exigits per l'Organització Mundial del Turisme, però a més nosaltres també hem incorporat 9 famílies d'indicadors específics. La mesura l'hem utilitzada de manera estandarditzada i la farem en les recomanacions que ens fa l'Organització Mundial del Turisme, en les recomanacions que fan els GETIS i, per suposat, amb un anàlisi propi que des de la Comissió d'Experts ens incorporarà sobre com plantejar aquests indicadors. Què permetrà l'Observatori després d'haver fet tota aquesta arquitectura? Anticipar el comportament del mercat de la demanda, millorar el procés de planificació estratègica a la destinació, relacionar nova demanda o nova demanda potencial amb la disponibilitat de noves connexions aèries i marítimes, redissenyar l'estratègia de comunicació i màrqueting digital. Tindrem una anàlisi d'anticipació per plantejar on fer millor promoció, com fer millor promoció, amb quines eines i quins mitjans poden fer millor promoció. I tot això ho podrem tenir amb anàlisis predictius i amb anàlisis prescriptius sobre quina és la nostra intenció. Ajudant el reforç de l'especialització turística, ens interessen més uns productes o uns altres, els podrem plantejar des del concepte d'intel·ligència turística. Enfortir els nostres productes, que sabeu que fonamentalment són MICE, turisme esportiu, cultural, gastronòmic, el turisme de sol i platja dintre d'aquesta situació postpandèmica i quina serà la seva evolució en tota aquesta, en la nostra destinació, la gestió de fluxos i moviments de turistes a la destinació, reconciliar sentiments en la població, perquè una de les feines fonamentals de l'observatori serà la part pedagògica i de sensibilització que també comportarà tota una tasca que ja hem iniciat a les escoles des de les etapes més joves i que creiem que és clau pel desenvolupament. Establir un projecte potent de dades obertes sobre el turisme i sostenibilitat. Un altre objectiu és que l'Observatori serà el primer espai públic d'Open Data de Mallorca. Per tant, totes les persones interessades podran utilitzar les nostres dades per poder fer els seus propis anàlisis a partir de la nostra estructuració. Nosaltres tenim una vocació d'espai públic i d'espai transparent i d'apertura. I això també creiem que és clau. Evidentment, nosaltres elaborarem els nostres informes, tindrem monitorització diària, però sobretot també tindrem la possibilitat que des dels diferents sectors de la cadena de valor turística se pugui fer ús d'aquestes dades. I aquí ve quines són les accions que tenim a curt termini. És a dir, perquè és vera que hem d'estar mesos presentant la candidatura, però també jo crec que el moviment se demuestra andando. I per tant, necessitem tenir evidències de quina és la feina que estem desenvolupant. Per això, vos plantejam aquest pla de feina que ja tenim. Per una banda, aquest mes de març ja hem tingut la presentació de la candidatura, esperam un retornament per part de l'Organització Mundial del Turisme, ja ens ha fet una primera aproximació i esperam que durant el mes de març tinguem la resposta oficial de la incorporació de Mallorca a la xarxa. També farem la publicació de l'oferta pública de places i licitarem ja la plataforma. Una plataforma que tindrà un cost d'un milió d'euros distribuït en 3 anys, 418.000 euros el primer any, 374.000 el segon any i 261.000. És una de les plataformes pioneres i més potents per part de tot el món per poder fer una gestió de dades i creiem que havíem de fer una aposta decidida a tenir una gran plataforma d'intel·ligència turística i de dades. I després formalitzarem, evidentment, tots els convenis de col·laboració per aquesta aportació de dades en tota la ment dels nostres stakeholders i que participen de manera activa en el nostre observatori. El mes d'abril elaborarem l'estratègia 21-23 de l'Observatori Turístic Sostenible de Mallorca, aquest treball grupal amb el comitè d'experts i també contractarem dos tècnics que entraran directament en aquesta estructura de feina de l'observatori. I el mes de maig ja adjudicarem el concurs de la plataforma, presentarem ja la nostra estratègia i incorporarem les 3 persones que l'empresa ens ha de dotar durant 3 anys per poder fer tota aquesta feina de desenvolupament de lo que serà la nostra estratègia. Quina és la principal conclusió
per tots nosaltres. El sistema d'intel·ligència en turisme i sostenibilitat creiem que proporcionarà una millor gestió de les activitats turístiques dins els esquemes que marca l'Organització Mundial del Turisme i els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i totalment alineat amb el pla estratègic que varen consensuar en tota la cadena de valor turística. Sempre les presentacions, quan un se planteja fer una presentació, sempre queda molt bé que va amb una frase, no? I una frase que digui i que resumesqui quin és precisament l'objectiu de la sessió, no? Perquè deixam l'estructura en alt i deixam en un moment de pensament i de reflexió. També això és una part com a més pedagògica meva. Però jo he volgut triar aquesta frase d'en Kofi Annan, que jo crec que és clau de lo que ha estat el nostre desenvolupament en aquest pla estratègic. Un govern eficaç, transparent, responsable i confiable que actuï baix el predomini de la llei és la base d'un desenvolupament sostenible, no el resultat d'aquest. Necessitant primer fer tota aquesta feina, el resultat serà una Mallorca més sostenible. Moltíssimes gràcies.